tingut una reunió prèvia a la mesa de negociació que pertoca en aquestes dates per aprovar pressupostos de 2015. Ha estat una reunió, no ha estat una mesa de negociació. Aquí nosaltres hem advertit que aquest 2014 encara no està tancat el tema. Es condicionava les nostres retribucions, les retribucions de 200.000 treballadors públics catalans, es condicionaven a un impost de dipòsits bancaris, un impost que, per lo que hem preguntat, no ha sabut resoldre aquest govern. I nosaltres hem demanat responsabilitats, assumessin responsabilitats des de la Conselleria d'Economia. Prova de que no ha funcionat és que no ha generat ingressos en la tresoreria de la Generalitat. El nostre sou depèn d'aquests ingressos. El govern va ser qui voler fer-ho d'aquesta mala manera. Hem reclamat que ens donin dades, que ens diguin quina quantitat es podria preveure, perquè ara mateix els treballadors, a 2 mesos d'acabar l'any, no sabem si cobrarem. Estem en aquesta situació. En relació als pressupostos de 2015, hem exigit que hi hagués un compromís clar de recuperació de les retribucions de tots, dels treballadors interins, que a més tenen un 15% també, i de les 14 pagues que tenim. Per part de la Secretaria d'Administracions Públiques ha adquirit el compromís de que el projecte de llei de pressupostos així serà. Això és el que esperem veure el dia 10, perquè ja no ens en refiem del que diuen, volem veure-ho per escrit. I en relació a la polèmica de que si hi ha pròrroga o no hi ha pròrroga i si hi ha pròrroga pressupostària no podrem cobrar les nostres retribucions, volem deixar clar que això és mentira, que si hi ha voluntat política de fer-ho és un tema merament tècnic. Es pot fer amb pròrroga pressupostària, es pot fer aquest pagament de les retribucions completes dels treballadors públics catalans. Això ha de quedar clar, també ho hem advertit, perquè ens sentim utilitzats políticament en aquests moments.